Després del trencament de la canonada del Consorci d'Aigües de Tarragona a l'Ampolla, que dona servei fins a Tarragona, la plataforma en defensa de l'Ebre acusa el CAT d'opacitat entorn a la gestió del sinistre. Apunten, a més, que si l'incident s'hagués produït a l'estiu o durant alguna festivitat, les conseqüències haguessin sigut més greus. Per la PDE, l'anomenat mini-transbassament és un transbassament de l'aigua del riu Ebre a Tarragona. La potència en la que l'aigua va arrossegar vehicles i provocar danys materials, diu la PDE, fa evident que per aquesta canonada passen més de 4 metres cúbics per segon. De fet, apunten que podria ser el doble. Que un riu ha desembocat a l'Ampolla i al riu Ebre. I en una quantitat i una potència de força que és molt, és superior a 4 metres cúbics per segon. Això pot tindre explicacions tècniques en quant a el que portava la canonada i el que seria el retorn de el que estava dins. Això pot ser així. Però el que està ben clar és que la quantitat d'aigua que se'n va és molt forta, és molt gran, i jo crec que la paraula mini s'hauria ja d'eliminar de tot això. Això és un transversal. Ho titllen també de mercantilisme, ja que després de l'avaria es va fer palès que els municipis ebrencs afectats i consorciats del CAT es van poder abastir sense problemes, ja que comptaven amb recursos propis. I sense entrar en demagògies ni populismes, també volem denunciar l'ús mercantilista que es fa d'esta aigua, de l'aigua de l'Ebre, afavorint interessos d'empreses del fora de les Terres de l'Ebre. I és cert que alguns municipis ebrencs també s'abastixen del CAT, però aquests pobles en si van sortir a l'opinió pública dient que ells tenien autonomia per a poder-se abastir, perquè tenien alternativa. Més que mai, des de la PDE exigeixen que han de retornar els cabals a l'Ebre. Subratllen que després de 30 anys d'ençà la creació del CAT i del mini-transbassament, el territori ha donat suficient en detriment propi. No reclamen que desapareixi, però sí que es creen captacions alternatives. Nosaltres no demanem que es desmantel·li el CAT. L'únic que demanem és que es canvi la captació i que es facin captacions alternatives, com poden ser depuració, com pot ser desalació. I si un territori no té recursos per desenvolupar-se, el que han de fer és portar els projectes als llocs que hi ha recursos. I aquí les terres tenim recursos. La PDE demana implicacions reals dels polítics ebrencs per reclamar un equilibri territorial. Properament iniciaran una ronda de reunions amb tots els grups polítics de les Terres de l'Ebre i que exposaran les conclusions en una assemblea general al març.